Hola, avui parlarem de l'ara i de l'abans i quan utilitzem el present i el pretèrit imperfet. Doncs ara ho veurem. Doncs aquí tenim una foto de la meva àvia. Si volem descriure la meva àvia com és ara, doncs podem veure en aquesta bafarada que la meva àvia té 90 anys, és alta, prima i té els cabells blancs. És una persona elegant, intel·ligent i molt dolça. Veieu que aquí té té, és. Utilitzem el verb en present. Què passa, però, si en comptes de voler descriure la meva àvia ara, volguéssim descriure-la com era antigament? Veieu un retrat de la meva àvia i tenim aquí com era la meva àvia. En aquesta foto, la meva àvia tenia 25 anys, era alta, tenia els cabells i prima, tenia els cabells rossos, era una persona elegant, intel·ligent i molt dolça. Per tant, descrivim la meva àvia en el passat i utilitzem l'imperfet. Veieu l'abans. Però no només utilitzem el present i l'imperfet per descriure, sinó també per parlar d'accions habituals. Si veiem, aquí tenim una altra persona, la Makiko, i si volem parlar de les seves accions habituals, podem dir la Makiko normalment es lleva d'hora, a les 6 del matí neteja casa seva. A continuació, a les 6 del matí, esmorza i llegeix el diari. Quan acaba, s'asseu a la seva butaca preferida i llegeix novel·les. Veieu? Aquí estem parlant de l'ara, de les accions habituals i utilitzem el present. Però què passa si volem parlar de les accions habituals de la Makiko en el passat? Doncs, evidentment, tornem a utilitzar un imperfet. Veieu? Abans la Makiko es llevava molt d'hora per escriure quan tothom dormia i hi havia silenci. Es llevava, dormia i hi havia silenci. Per tant, veieu que si parlem d'accions habituals del passat, també utilitzem l'imperfet. Un altre context d'ús, finalment, per parlar d'accions no acabades. Encara no han acabades, no s'han acabat. Accions i situacions no acabades. Utilitzem quin temps? El present. Molt bé. La Marina, veieu aquí la foto, la Marina i el Joan són artistes de carrer, els agrada ballar i cantar, viatgen per tot el món. Parlem de l'ara i utilitzem el present. Però què passa si parlem d'accions no acabades del passat? Doncs utilitzarem molt bé l'imperfet. La Marina i el Joan eren artistes de carrer, els agradava ballar i cantar i viatjaven per tot el món. Per tant, utilitzem quan en la descripció les accions habituals i les accions i situacions del present no s'han acabat, no hi ha final de l'acció, utilitzem el present. I fem servir l'imperfet per les descripcions del passat, les accions habituals del passat i les accions del passat que presentem com a no acabades. I doncs, què falta per acabar una acció que no s'ha acabat? Doncs, evidentment, hi falta temps. El temps és el que falta. I podem dir que l'imperfet és un temps verbal sense temps. Hem d'imaginar-nos que és un rellotge que es para en el passat i para el temps. Per això us he posat un cronòmetre aquí dins. Us hi he posat un cronòmetre. També, finalment, podem dir que l'imperfet és com una foto del passat. Això potser també us ajudarà a utilitzar-lo. Bé, moltes gràcies i ens veiem en el proper vídeo. Fins aviat!